Joan Masdéu farà parada aquest dissabte a Reus en el marc de la gira La Flor del Penical Whiskins 25 anys. Una proposta que busca recuperar les cançons ideades ara fa un quart de segle i portar-les en escena en un format ben diferent. Una gira que tombarà per tot Catalunya fins la tardor d'aquest 2020. Els hem donat un tomb de 180 graus, que era l'objectiu, el que ens interessava, aportar musicalment un discurs totalment diferent, perquè les cançons gravades en els discos de Whiskins ja hi són. I per tant és un format de trio, dues guitarres i unes percussions, així de simple, així de senzill, deixar aquestes cançons nues per tornar-les a vestir amb aquestes quatre peces fonamentals i bàsiques, rentar-los la cara i fer un disc. Masdéu està acompanyat del músic i guitarrista West de Frank, amb qui han tornat a enregistrar les cançons sota la producció artística de Santos en Floren. El disc ha estat enregistrat en directe als estudis Blind Records de Barcelona amb les col·laboracions de Roger Mas, Gerard Quintana, Daniel Raymond i Beth Rodergas. Whiskins va acomiadar-se dels escenaris l'any 2009.